Curiositats TV vol presentar-vos els llibres del programa La Biblioteca de la Història. Teniu 7 capítols d'aquest meravellós programa, tots ells detallats en 7 llibres que us faran gaudir de les vostres pupil·les gustatives de la història, disfrutant pàgina a pàgina i capítol a capítol aquest programa. Els podeu trobar a la plataforma d'Amazon.